L'Ajuntament de Rubí porta a aprovació el nou contracte de recollida de residus i neteja viària. Aquest és un dels contractes més importants que licita qualsevol ajuntament. En el nostre cas estem parlant de gairebé 54 milions d'euros en els propers 6 anys. Aquest contracte que se'ns presenta tècnicament és correcte, però al nostre entendre és molt conservador i no dona resposta a les noves tendències del sector i a les noves normatives europees. Esquerra, per tant, el que fa és una sèrie d'aportacions per donar resposta a aquestes normatives europees i a la prevenció i recollida selectiva que marca de manera prioritària a Europa. Aquesta nova llei dona resposta a 3 grans objectius. En primer lloc és l'eficiència dels recursos públics, la participació de les petites i mitjanes empreses i la transparència en la contractació del sector públic. Pel que fa a l'eficiència de la despesa pública, a Esquerra fem algunes aportacions, en posaré 4 com a exemple. En primer lloc, vincular el cost de la contracta a l'assoliment d'objectius. En segon lloc, planificar amb antelació tot allò que es consideren serveis extraordinaris però que malgrat tot succeeixen de manera continuada al llarg dels anys, com pot ser la cavalcada de Reis, com pot ser les festes del barri de Can Oriol o la festa de la diversitat, la separació dels residus voluminosos i dels residus d'aparells electrònics i electrodomèstics per poder donar-los una segona vida i finalment, per exemple, un pla de comunicació pagat per l'empresa que sensibilitzi i que expliqui al ciutadà quina és la voluntat en qüestió de recollida de residus i neteja viària de la nostra ciutat. En segon lloc, el segon objectiu és donar entrada a les petites i mitjanes empreses. Aquest objectiu s'assoleix dividint el contracte en 3 lots diferents. Un, la neteja viària, un altre, la recollida de residus i el tercer, el control de la gestió d'aquests serveis. Altres ciutats del nostre entorn ho estan fent així, i ho fan així perquè són serveis evidentment diferents, perquè les empreses tendeixen a prioritzar un servei per sobre de l'altre, i finalment les ciutats que aposten per dividir en lots són les que tenen unes ràtios més altes de recollida selectiva. Per tant, és lògic que aquesta ciutat faci una aposta per dividir aquest contracte en 3 lots, que a part afavoreix a les petites i mitjanes empreses que tenen una conscienciació social molt més elevada, estan arrelades al territori, per exemple, tenen un millor tracte en el treballador i són de molt més fàcil control. I finalment, la tercera pota és el de la transparència. No queda gaire clar quin és el control de la gestió sobre aquestes empreses. Tenim males experiències amb l'empresa actualment contractada, i això ho hem vist a Barcelona, a Sabadell i a Badalona, per exemple, i el que cal és que hi hagi una empresa externa i a través d'un concurs que gestioni aquest control i que totes les dades que genera l'empresa que ofereix els serveis passin directament a propietat de l'Ajuntament, que no hi hagi cap intermediari que pugui d'alguna manera modificar aquestes dades.